Sarajevo vaig néixer allà i ara tinc 21 anys. Recordo per les fotos el temps quan em vaig estar a l'alberg una mica, reconec a la gent, dels meus pares que em diuen aquest va estar amb tu, jugaves amb aquest nen de petita, però com a recordar del viatge i sobretot dels primers anys a l'alberg, no res, realment. A vegades em dóna per pensar-ho i la meva pregunta és, vaig acabar un avió pràcticament per casualitat, o sigui, en aquell avió. Podria haver acabat a un avió el dia anterior o el dia següent i haver acabat a Alemanya, als Estats Units, perquè als amics dels meus pares hi han anat. Llavors hi penso sovint en el sentit de que si hagués marxat 2 setmanes abans, potser ara estaria al Japó i seria una persona totalment diferent. Home, costa perquè quan van venir em deien l'únic que sabíem d'espanyol era Bésame mucho i no sabien ni què significava, o sigui, ho deien perquè era una cançó i ho cantàvem, però ja està. Clar, ells van haver d'aprendre el que és l'idioma, van haver d'aprendre el tipus de vida. Després són gent amb una carrera, els dos van estudiar dret i clar, després venir aquí que no puguis trobar feina perquè no tens, el títol no te'l convaliden, no saps l'idioma.